Bueno, la veritat, la primera part ens ha costat entrar al partit. No sé si era el clima o què ha passat, feia molt de fred avui i ens ha costat molt entrar. Hem fet el primer gol molt d'hora i semblava que la cosa, bueno, estava allà, ens ha ficat d'empat i és com si ens haguéssim frenat de cop. No jugava el que volíem i així s'ha vist la primera part 1-1. Descans, hem sortit també una mica fresc, però ràpidament hem ficat el primer gol de la segona part i a partir d'aquí jo crec que hem jugat el que volíem jugar i el partit ha anat molt bé. Home, sempre guanyar punts a casa és el que et dona estabilitat. Fora doncs, vas sumant perquè hi ha vistes molt complicades, però aquí la sínia, amb la gran animació que tenim a partir d'ara, hem de guanyar molts partits. Home, no corres els mateixos quilòmetres quan no hi ha animació, quan no hi ha gent, quan la grada està una mica freda, quan tens aquell grup de nanos allà ajudant i empujant l'equip. Molt bé.